Els productors de patata de sa pobla van viure i vespre una situació atípica. Les gelades van arribar acompanyades de neu i molts pagesors no sabien com combatre els efectes d'aquest fenomen meteorològic sobre els seus cultius. Amb tot, des del principal portal exportador de patata, creuen que la neu no haurà perjudicat els esplats. Pues això ha creat una intranquil·litat eh, molt, molt grossa en els pagesos perquè no sabien, no sabien què fer, perquè no, normalment això no se veu, no obstant hi ha hagut pagesos i eh, que com sempre i, i, pareix que, pareix que no, ha, no ha succeït cap eh, important. La nevada s'ha produït quan falta només una setmana perquè comença la campanya d'exportació. De fet, avui un centenar de pagesos s'han reunit en un dinar que ha servit per donar el tret de sortir de la campanya. La gran disjuntiva o la gran interrogant d'aquesta campanya és si se produirà una demanda forta. Si se produeix una demanda forta no passarà res perquè apareix que se't sembla altres procedències com en altres han minvat. La marjal de sa pobla va baixar i vespre dels 0 graus. Amb tots els efectes de la nevada no es podran conèixer amb exactitud fins passades 24 hores.